Mira, el que estem demanant, és, més que demanar, ja és denunciar els incompliments que està fent la DGAIA respecte a les situacions de violència que s'estan generant als centres, alguns dels centres que depenen de la Direcció General, amb motiu de les agressions que es produeixen gairebé diàriament als centres. Avui hem parlat en concret del CREI Can Rubió, perquè és on s'estan produint les agressions més greus, la situació de descontrol més greu, però ho fem extensible a tots els centres on tenen una conflictivitat molt alta. La situació que estem vivint és de molta violència, de molta angoixa, tant entre els nanos que estem encarregats d'atendre i entre els professionals també, per la manca de seguretat i la manca de mitjans que tenim per poder contenir aquestes situacions. Ara mateix el que tenim és un centre amb 5 educadors reals als TORs per 20 nanos, que és veritat que d'aquests 20 nanos potser hi ha 3-4 que estan complint mesura amb un centre de justícia, però que continuen sent nostres i poden tornar en qualsevol moment. I tenim, és pràcticament l'únic que tenim. No tenim aquest personal de seguretat mínim. O sigui, tenim ara un seguretat, em sembla que és des de les 6 del matí fins a les 11 de la nit. Demanem un mínim d'un altre efectiu de seguretat per poder abordar aquesta violència que estem patint. I demanem també, doncs això, demanem un psicòleg i un reforç per la plantilla educativa també, perquè entenem que tenim una població extremadament complexa en aquest sentit. No hem vingut a demanar res, és només que compleixin amb la seva paraula. Es van comprometre a garantir més mesures de seguretat als centres de titularitat pública on pateixen més situacions de violència i no ho han fet. Li han dit al síndic de Greuja que ho farien i no ho han fet. Tenen requeriments del Parlament de Catalunya en aquesta línia i no ho han fet. Ja no demanem res, ja només estem exposant l'incompliment reiterat que està fent la Direcció General i per extensió al Departament de Treball, Afers Socials i Famílies respecte a aquest tema. Les situacions que estan donant, sobretot en el centre de Can Rubió i per extensió a l'altre centre més complicat que tenim, que és el que es diu els Castanyers, el problema és que les situacions de violència són tan reiterades que la tasca educativa desapareix. Només fem tasques de contenció física. I ni tan sols podem ja, perquè el perfil de menor d'edat ingressat cada cop és més violent d'alguna manera. No és la majoria, insisteixo, és una minoria de menors que cada cop estan distorsionant més aquesta dinàmica i que no hi ha manera de que la DGAIA posi solució a aquestes situacions de violència reiterada. És un problema de definició del model que volen de centre. Si hem d'atendre nois i noies amb aquestes característiques, és evident que amb els professionals que hi ha ara mateix als centres no es poden atendre. I si es mantenen aquests perfils professionals, és evident que la DGAIA ha de buscar altres mesures, altres mecanismes per atendre aquesta minoria de menors d'edat reincidents en situacions de violència que distorsionen completament tant la vida diària, de la dinàmica del centre diària, com la salut i la seguretat tant dels residents dels centres com dels treballadors que hi són.